Jaume Pujol i Bausis, des de 1874, va donar nom a una de les empreses més prestigioses de la ceràmica industrial del país. La fàbrica d'Esplugues, amb seu social a Barcelona, va produir i comercialitzar unes ceràmiques de gran qualitat i avançat disseny que se sumarien al missatge de modernitat proclamat en els cercles polítics i artístics de l'època. La posició social dels Pujol propiciaria els contactes comercials amb una burgesia en plena expansió que volia ostentar el seu poder econòmic. L'any 1877 coneixem encàrrecs que l'industrial Güell fa a la fàbrica. Anys després, quan Gaudí vesteix el Palau Güell, trobem la presència ceràmica de Pujol en diferents indrets de la residència. Encara es conserven els dibuixos originals dels models d'algunes d'aquestes rajoles. Les relacions de Gaudí amb la fàbrica són força evidents en la documentació que ens queda. Al Parc Güell hi detectem la predominant presència de Pujol i Bausis. Les rajoles usades en el trencadís constitueixen un bon mostrari estètic de la seva producció des dels primers anys fins aleshores. L'any 1886, la fàbrica havia entrat en un període d'expansió. Es parla de la construcció d'un forn nou i es produeix la substitució de la tracció mecànica per l'energia del vapor. S'instal·la una caldera de 6 cavalls i es construeix la xemeneia. 2 anys més tard, l'Arc de Triomf servia d'entrada per l'Exposició Universal de Barcelona, que es va inaugurar durant la primavera. Pujol i Bausis hi participen diferents peces d'elaboració pròpia que són objecte de grans elogis i que suposen l'obtenció de 3 diplomes, 3 medalles de plata i un creixent prestigi professional. Clausurada l'exposició, els Pujol són presents en els tallers artístics i tècnics organitzats en el Castell dels Tres Dragons, on experimenten amb força èxit la tècnica del reflex metàl·lic. L'arquitecte Domènec i Muntaner reforma i decora l'interior de l'església del Seminari del Marquès de Comillas. Encara es conserven 2 dels projectes realitzats dels 4 evangelistes. Jaume Pujol a la fàbrica i el seu fill Pau al despatx a Barcelona havien vist com s'incrementava la producció. Les comandes arribaven de dintre i de fora del país. L'any 1891 es produeix la mort de Jaume Pujol i el seu fill, enginyer industrial, s'encarrega personalment de la fàbrica. L'empresa entraria en una etapa de màxima esplendor. L'arquitecte Puig i Cadafalch utilitza sovint la ceràmica dels Pujol per moltes de les seves obres. L'arquitecte Lluís Domènec i Muntaner, que usa amb profusió la ceràmica, és un client habitual de Pujol i Bausis en les seves obres més emblemàtiques. Tant l'arquitecte com els Pujol reclamen els serveis per als seus dissenys del dibuixant, decorador i museïcista Lluís Bru, que serà conegut especialment per la seva intervenció en la realització dels mosaics del Palau de la Música Catalana,
on són presents algunes de les ceràmiques fetes a Esplugues. Diferents arquitectes i artistes de prestigi realitzen dissenys per a la fàbrica d'Esplugues. L'arquitecte Antoni Maria Gallissà fa diferents arrambadors inspirats en models de rajola historicista, el coneixement de la qual era una afició compartida amb el seu amic i col·lega Font i Gomà. Cap al 1900, Gallissà reforma Can Casanovas, al costat de la fàbrica i residència del cosí de Pau Pujol, i on aplica diferents models dels seus arrambadors. L'entrada al segle XX obre una nova etapa caracteritzada per la incorporació de Joan Baptista Alòs com a director artístic. La fàbrica s'eixampla i s'estableixen nous mercats: Oporto, París, Marsella, Anvers, Tànger, Buenos Aires, Ciutat de Mèxic, Rosario de Santa Fe, Montevideo, Valparaíso, Gibraltar i Manila. A Esplugues, la fàbrica és coneguda com la Rajoleta. L'any 1884, Jaume Pujol utilitza aquest terme, però probablement l'adopció popular serà més tardana, coincidint amb la producció de les rajoletes de gres. Les idees de civisme, progrés i catalanitat van empènyer Pau Pujol, juntament amb altres prohoms locals, a fundar l'Avenç, que encara avui aglutina bona part de les activitats culturals d'Esplugues. L'arribada de Francesc Quer com a nou director artístic, en nòmina des del gener de 1914, marcaria una nova fase caracteritzada per la modernització de les instal·lacions i l'adopció de noves especialitats, entre elles la més innovadora, el gres. La fàbrica s'amplia i es construeixen els 2 forns d'ampolla per a la producció de gres i pasta blanca. Al carrer Miranda de Cornellà s'instal·la una fàbrica de mosaics de gres. La producció del gres s'inicia mantenint la producció tradicional de la rajola de València, que subsistirà fins als anys 30. A través del mestre Quer, la rajoleta produeix moltes de les obres ceràmiques d'artistes que enceten els nous corrents estètics del noucentisme. Josep Aragai realitza els plafons ceràmics de la Font del Portal de l'Àngel a Esplugues. Xavier Nogués produeix el seu conegut fris ceràmic, que decora el celler del Pinell de Brai, també a la Rajoleta. L'any 1927 mor Pau Pujol i és substituït pel seu gendre Joan Baptista Esmerats Rovira, advocat de professió. L'arribada de la Guerra Civil marca una nova etapa en el país i un parèntesi a la fàbrica mateixa. Acabada la guerra, l'empresa es converteix en societat anònima comandada per Narcís Ballbé, antic treballador de la fàbrica. S'iniciarà una nova línia de producció amb la fabricació d'aïlladors elèctrics i la comercialització de productes ceràmics fins al seu tancament definitiu l'any 1984. Desapareguda la fàbrica, nous reptes de futur i esperança emergeixen encara a l'escalfor dels seus forns. En l'actualitat, es treballa en una proposta museística de recuperació de la rajoleta capaç de retrobar el passat industrial dels seus orígens i la seva pervivència en el futur com a centre d'estudi, coneixement de la ceràmica.